Què és ErnestBrach.cat? Doncs és una web on el que intentem és recollir totes aquelles eines 2.0 que estem fent servir. És un lloc on s'hi pot trobar l'enllaç als meus blogs, tant a l'institucional com al personal. S'hi pot trobar l'enllaç a les diverses eines com el Facebook, el Twitter, el Flickr, el Twitter, i per tant una mica veure tota la dimensió de la relació que intento mantenir amb la ciutadania a través d'aquestes eines. Bàsicament vol ser un recipient, però al mateix temps vol ser un recipient absolutament interactiu. Un exemple, la meva agenda. La meva agenda és pública, per tant faig un exercici en aquest sentit d'explicar què faré. Però al mateix temps l'agenda té història i l'agenda té una repercussió, per exemple, en el Twitter o en el Facebook, perquè allà surt el que estic fent. Això vol ser un lligam de tot plegat, és a dir, portar la política 2.0 amb una concreció, en aquest cas a través d'una web i a través de recollir totes les eines que estem intentant portar a la pràctica.